Hosti, Oriol, t'he dit 1000 vegades que no peguis cops. Com es classifiquen els records? Per dates? Per temes? Com es conserva la tia? Però està més grassa. Sí, s'ha engreixat segur. Hi ha d'haver alguna foto de totes dues per aquí. Sempre havies de pagar tu. Jo en guanyava tants. I a tu t'empipava molt, perquè no ho deies. Però no t'agradava gens que pagués la noia. Et feia sentir incòmode. Una vegada, quan vàrem anar a fer ràfting al Pallars, vàrem fer mig polvo sota els llençols en aquell llit immens on n'hi dormíem 4. I així va començar tot. Primer molt a poc. Que si vinc. Que si vine. Però tu no ho volies veure. Tot ho feies girar al teu voltant perquè et feia pànic perdre el control de la situació. Que primer és dolç i tendre i que em fa somriure. Com quan a la Jara per primera vegada assegut en aquella taula del cafè. Però que acaba enverinant el cor i l'enteniment perquè ja no hi és. Buscaves el protagonisme a tota hora, perquè no podies suportar sentir-te desplaçada, ni tan sols en segon terme. Però ho feies bé. Ningú no s'adonava de les teves pors. Qui va començar a voler sortir totes les nits? Qui és que no en tenia mai prou i havia de treure el nas pels indrets més cutres de la ciutat? Però tu tenies por de cedir el teu paper en la nostra relació. Por que les coses canviessin. I tanmateix canviaven. Pensava que ho feies per... no sé, per cridar l'atenció, per fotre'm d'alguna manera. Tu estava tan enverinat ja aleshores que...